Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a iniciar aquesta sessió extraordinària i urgent del plenari de l'Ajuntament de Roquetes. Totes i tots vostès ja saben les causes per les quals hem convocat aquest plenari. Aquest matí ja hem dut a terme un acte reivindicatiu i de suport a les preses i presos polítics i també a la gent que hi ha a l'exili. A les 12 de migdia hem aturat l'activitat de l'Ajuntament. Les treballadores i treballadors han baixat al carrer, juntament també amb ciutadanes i ciutadans de la nostra ciutat. I hem manifestat aquest suport de forma clara i expressa i el rebuig rotund a la sentència que de tothom era més o menys coneguda, però que avui oficialment s'ha fet pública. Ara durem aquest plenari, volem que de forma institucional quedi reconegut aquest fet, aquest rebuig, aquesta condemna a la sentència que avui ha sortit, que considerem totalment injusta, i així, igual que ho fem aquí a Roquetes, ho faran la majoria d'ajuntaments de Catalunya entre avui i demà, també Consells Comarcals, i també dimecres se durà un acte a la població de Xerta, la població de la Carme, on va néixer la Carme Forcadell, dimecres, i insisteixo dimecres perquè este matí, quan hem fet aquell acte, he dit que seria dimarts perquè era com estava programat, però després hi ha hagut una variació, com en aquests dies n'hi haurà diverses. Per tant, ara aquest matí hem fet aquest acte, esta tarda fem aquest plenari perquè consti que de forma institucional la ciutat de Roquetes rebutja de forma clara i rotunda aquesta condemna, i quan acabarem aquest plenari ens desplaçarem, invitem a qui vulgui també desplaçar-se a la ciutat de Tortosa, que també es duran diferents concentracions, entre les 7 i les 8 de la tarda, es duran diferents concentracions. També allí es realitzarà un plenari extraordinari igual que aquí, i després hi haurà una concentració o dos, no ho sé, o ens desplaçarem, tampoc sabem ben bé com està organitzat, ja es dirà en aquell moment allí, i ja dic, continuarem reivindicant el seu alliberament i la seva posada en llibertat, el retorn dels exiliats, independentment de les condemnes que des del Tribunal Suprem espanyol avui haguem fet públiques, però que de totes i tots ja eren conegudes abans que no els propis afectats. Una vergonya absoluta que institucions d'aquestes característiques, que són les que haurien de velar sobre la seguretat de totes i tots nosaltres, veiem que estan fent totalment el contrari. No vull extendre'm més, no vull tampoc que la ràbia... No voldria que la ràbia o la emoció m'impedisquen tampoc llegir i tirar endavant aquest plenari, però és difícil aguantar-te quan has conegut, quan has conviscut èpoques, dies, jornades, en totes o en quasi totes aquestes persones que avui estan a la presó o a l'exili. Per tant, passarem ja a... el primer punt de l'ordre del dia. Abans sí que voldria excusar els dos membres del Partit Socialista que per motius laborals no han pogut vindre aquesta tarda. No sé res del regidor de Ciudadanos, no hi ha res, però en tot cas els que estem aquí som els que som i som els que d'alguna manera donarem suport a aquesta moció. Per tant, ja passem a aquesta... en aquesta sessió extraordinària i urgent del ple de l'Ajuntament de Roquetes, número 18/2019, d'avui dilluns 14 d'octubre de 2019.
El primer punt és declarar l'urgència d'este ple, atès el que estableix l'article 79.1 del reglament orgànic. Per tant, hem de votar aquesta urgència per incloure-la. Vots a favor de l'urgència? Incloem este punt a l'ordre del dia i ara sí, ja anem a aprovar si procedeix moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret a l'autodeterminació. Secretària. Per tots els motius exposats a la moció, el ple adopta els acords següents. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots elles i ells i de tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, signats també per l'Estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'Estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió a l'Ajuntament de Roquetes a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i de les llibertats i comprometre'ns a participar en l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Roquetes, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders, imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer avinent la situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. Desè, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés de Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació Municipis per la Independència i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania del municipi pels mitjans que es creguin oportuns. Moltes gràcies, secretària. Abans de llegir la totalitat del document i havent conegut ja aquests acords, obrirem un torn d'intervencions per si algun dels grups aquí presents volen dir alguna paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors i tot públic que avui ens acompanyeu. Simplement no farem un discurs polític fàcil, evidentment són moments molt difícils i d'aquí el recolzament no tan sols a aquells que avui han tingut que acceptar una sentència que és més que una sentència, una venjança, sinó a tots aquells que també la patiran. Als seus familiars, un recolzament i un apoyo que crec que hem d'expressar tots, perquè si estan a la situació que es troben és perquè tots
poguéssim fer expressar la nostra voluntat de fer de Catalunya allò que volem. Res més, moltes gràcies. Abans de donar la paraula, sí que diria que la gent que hi ha fora de la sala de plenaris pot vindre fins aquí al cantó mateix i posar-se aquí dins. I aquí encara hi ha unes cadires buides. Molt bé, continuem. Té la paraula el portaveu del grup de Movem Roquetes. Gràcies, senyor alcalde, regidors i veïns que ens acompanyeu avui. Avui és un dia trist i difícil per a molta gent. La sentència significa la culminació d'un procés de judicialització de la política al que mai s'hauria d'haver arribat, ja que es tracta d'un conflicte de naturalesa política. És per això, ara més que mai, cal una resposta política que se sustenta en els grans consensos de la societat catalana i que, per tant, inclogui la màxima transversalitat possible de les forces polítiques i socials. Només en la llibertat dels presos i les preses polítiques podrem obrir una nova etapa de desbloqueig. Al mateix temps, entenem que en aquests moments el país ens demana que ens posem les institucions al servei del diàleg polític i que treballem per trobar solucions a l'actual conflicte polític. Llibertat, diàleg i solucions són els tres pilars sobre els quals ha de pivotar la política catalana dels propers temps. Evidentment, des de tots els grups de Movem Terres de l'Ebre, donem suport a la moció perquè compartim la indignació davant d'una sentència injusta que genera un precedent inacceptable. Perquè volem expressar la més profunda solidaritat amb les persones condemnades i amb les seves famílies, a les que acompanyem en aquests moments durs, injustos, que estan passant. Perquè pensem que cal promoure totes les iniciatives polítiques, institucionals i jurídiques necessàries per facilitar la sortida de la presó de les persones condemnades i el retorn de les persones exiliades, siguin les que siguin, i que de manera efectiva ens permetin aconseguir la seva llibertat. Perquè volem denunciar les conseqüències greus que aquesta sentència té sobre els drets civils i polítics del conjunt de la ciutadania, que són els drets de manifestació, d'expressió, de lliure associació i de dissidència política. Perquè reiterem el compromís amb la defensa dels drets i les llibertats i mostrar el rebuig a la judicialització d'un conflicte polític que només es pot resoldre per vies democràtiques i dialogades. I perquè pensem que cal demanar a tots els partits polítics que dialoguen i cerquin solucions polítiques inclusives que cohesionen el conjunt de la societat catalana. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Poy. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda. Bé, fa dos anys, l'1 d'octubre del 2017, suposo que molts de vosaltres, durant el matí i alguna part de la tarda, devíeu estar votant al pavelló de Roquetes. Algú va fer possible que aquell dia, malgrat la Guàrdia Civil, pogués votar. Avui, dos anys després, ha sortit una sentència que en aquelles persones que van fer possible que fa dos anys poguéssim anar a votar, els han declarat culpables d'una sèrie de temes judicials que sumen 100 anys. 100. Per permetre que vosaltres poguéssiu votar. Vosaltres i nosaltres. Per tant, ens estan dient en aquesta sentència que vosaltres, juntament amb els altres 2,5 milions de persones que van anar a votar, per tant, els que van votar sí, els que van votar no, els que es van abstindre, estem fora del sistema polític espanyol. Perquè, a més, tota aquesta gent després ha votat en successives eleccions. I els seus representants polítics no han pogut exercir el seu escó de diputat al Parlament de Catalunya, ni el seu escó de diputats al Parlament de Madrid, ni el seu escó de diputats europeus. Per tant, estem, en aquest cas, fora de la llei espanyola. Per tant, des del grup d'Esquerra Republicana, estem totalment en contra d'aquesta sentència. Demanem, per tant, l'amnistia total per a tots i totes els presos i els exiliats,
I de la mateixa manera que hi ha tota una sèrie de persones que els han declarat culpables en un segle de pena, també en aquesta taula hi ha quatre persones imputades també pel mateix fet. Dit això, si un dia, quan sigui, torna a haver una proclama de referèndum, dir que en aquest cas l'Ajuntament de Roquetes tornarà a estar en la defensa d'un referèndum d'autodeterminació i tornarem a estar al costat del poble. Moltes gràcies. I ara ja anem, abans de passar a llegir la moció que presentarem i aprovarem a tots o a la majoria d'Ajuntaments de Catalunya, dir que tots les regidores i regidors que estem aquí dalt, avui, de forma explícita, hem renunciat a ser retribuïts per l'assistència en aquest plenari. Dit això, ja llegim la moció de resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret d'autodeterminació. Definitivament, la democràcia a l'estat espanyol mostra símptomes inequívocs d'estar tocada de mort. Oriol Junqueras, Carme Forcadell, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Quim Forn i Dolors Bassa han estat condemnats amb penes de presó, i Meritxell Borràs i Carles Mundó amb multes i inhabilitació. Este ha estat un judici polític que mai s'hagués hagut de produir. Tornem a dir alt i clar que en democràcia votar no és cap delicte. Les idees no es jutgen i és per això que reclamem la llibertat de totes les persones preses i exiliades polítiques perquè no han comès cap delicte. Vivim en tristor i profunda indignació la sentència, que suposa una vulneració dels drets polítics individuals de les persones condemnades, de les preses i les exiliades polítiques, i una retallada dels drets i llibertat col·lectives. El judici i la sentència ens han conduït a un estat d'absoluta excepcionalitat. Vivim moments molt greus, moments en què es posa de manifest que l'aparell de l'estat espanyol actua intentant abolir la pluralitat política. Vulnera la legitimitat del poble de Catalunya a decidir el seu futur lliurement. Agredeix el dret que tenim a transformar la societat a través de la independència. I al mateix temps, avui tornem a constatar que les forces polítiques de l'estat són incapaces de fer ús del diàleg com a instrument de resolució del conflicte. Aquesta sentència no ens atura, al contrari, ens enforteix com a moviment per debilitar el règim del 78. I és que, una vegada més, reivindiquem el dret a l'autodeterminació, el dret a treballar pacíficament per esdevenir República Catalana, lliure, neta, justa i que treballi per garantir la igualtat d'oportunitats entre tota la ciutadania catalana. Cap sentència ens aturarà. Plantem cara a la voluntat repressora de l'estat espanyol i ho fem mobilitzant-nos, reclamant diàleg, reivindicant la via política i democràtica de resolució del conflicte. Demanem l'amnistia per a totes les persones condemnades i perseguides. Reprovem l'actitud sostinguda de l'estat espanyol que ha dimitit de la seva responsabilitat de fer front i donar resposta a les demandes de la ciutadania per via dialogada i pacífica. Convé recordar, per exemple, que el maig d'aquest any 2019, el grup de treball sobre detencions arbitràries de les Nacions Unides va fer pública una resolució que instava l'estat espanyol a deixar en llibertat de forma immediata l'Oriol Junqueras, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, que es trobaven en presó preventiva. L'incompliment d'aquesta resolució va ser una mostra més que l'Estat actua desoint qualsevol resolució, tractat internacional, com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils
i polítics que recullen el dret a l'autodeterminació. A totes les manifestacions pacífiques del poble de Catalunya a favor de la independència i la República Catalana. I aquesta actitud és molt greu, per això la denunciem, perquè malauradament ens recorda etapes autoritàries en què no hi havia garantits els drets polítics ni les llibertats de la major part de la ciutadania. Reivindiquem justícia i ens disposem a liderar de nou la lluita antirepressiva, democràtica, pacífica i a favor dels drets i les llibertats. La situació d'excepcionalitat que estem vivint, agreujada especialment per la confirmació de la sentència, afecta a tothom. Afecta la quotidianitat dels pobles i ciutats del nostre país i de totes les persones que hi vivim. I per tant, i per tots aquests motius que anteriorment la secretària ha exposat, el ple adopta els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i la causa independentista, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, signats també per l'Estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual pogués resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'Estat que respecte la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com les decisions i acords que se'n deriven, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, amb el Govern de la Generalitat de Catalunya, i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió de l'Ajuntament de Roquetes a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats, i comprometre'ns a participar en l'acte convocat pel president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Roquetes, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders, imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer evident aquesta situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. I desè, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat, a la presidència del Congrés de Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu i a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència. I donar a conèixer el contingut d'esta moció i tot el que avui hem expressat i dit a totes i tots vostès que avui estan presents, però també a tota la nostra població. Res més, moltes gràcies per la seva assistència, moltes gràcies pel seu suport i amb el seu suport estiguen convençuts que continuarem lluitant per allò que avui ens acusen d'haver comès un delicte que mai hem comès, al contrari.
Posar les urnes i donar la possibilitat a la gent que vote, això és democràcia. El que no és democràcia és la condemna que avui l'estat espanyol, i no dic els jutges només, l'estat espanyol ha fet sobre unes persones totalment innocents. Moltes gràcies i bona tarda. Ens cal votar la proposta i és el que anem a fer. Vots a favor de la moció presentada? S'aprova amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Movem i Junts. Reitero, moltes gràcies a totes i tots vostès i fins a la pròxima.